La 34a edició del descens Tortosa-Amposta ha estat marcada pel vent, una regata que havia de començar a les 11 del matí que s'ha iniciat finalment a la 1 del migdia. Tot i això, el vent ha afluixat i s'ha pogut celebrar amb normalitat. La regata ha plegat a més de 300 remers i remeres d'arreu de Catalunya i Aragó. Estem contents doncs, perquè hem tingut ja dic, més d'un centenar d'embarcacions en uns 300 i pico remers. Bueno, estem contents i il·lusionats. A veure, esperem que el temps acompanyi per a poder fer la regata en condicions, en les màximes condicions possibles. El descens Tortosa-Amposta és una regata particular, ja que és una de les més llargues que hi ha, amb més de 9 quilòmetres de recorregut. Aquest any seran 9 quilòmetres de distància. Normalment en rem olímpic les distàncies són de 2.000 sèniors, 1.000 sèniors juvenils, 1.500 cadets, 1.000 los infantils i els màsters, i clar, per això estàs molt més llarga. És, habitualment en un entrenament igual fan molt més quilòmetres, se fan molt més quilòmetres, però bueno, en competició pues, no hi ha regates d'aquest tipus en tota Espanya. Els remers i remeres han esperat durant tot el matí per poder realitzar la regata, tot i el vent. Les regates s'han atreçat, al principi s'havien atreçat mitja hora, sí. Després una hora, i al final pues, s'han atreçat moltíssim. Bueno, és una regata una mica diferent, que fa dos anys crec que va ser, ja van haver problemes amb el temporal i la pluja, i al final es va acabar anul·lant. I ara mateix el vent va pujant i baixant, però... Jo crec que es pot fer la regata. La regata ha començat a l'embarcador del Club de Rem de Tortosa, situat a Campredó, i l'arribada ha estat Amposta. Hi han pogut participar 8 modalitats, veterans, cadets, juvenils i sèniors, tots femenins i masculins.